Thank you.
Molt bona nit, senyores i senyors. Benvingudes, benvinguts a esta nit de les arts, així en este marc magnífic, al costat de l'Església de la Sang de Llíria, monument nacional i emblema de la ciutat. Anem a celebrar una nit molt especial, una nit en la que estem molt honorats de comptar en la seva presència, però tenim també a moltes persones que ens estan seguint des de casa i persones també que ens estan veient en molts altres llocs del món. Volem donar molt especialment la bona nit a Leira, Leiria en Portugal, i la bona vesprada, buenas tardes, Bogotà, buenas noites, Leiria, ciutats creatives de la UNESCO també, igual que Llíria. Muchas gracias, estamos con vosotros, compañeros, y me acompaña esta noche el prestigioso guitarrista Rafael Serrallet, también profesor en el Conservatorio de Llíria, que nos acaba de interpretar una pieza, Granada, de Isaac Albeniz, que ahora luego os explicaremos su significado. Buenas noches, Rafael. Hola, muy buenas noches. Bona nit, salutacions. Bona nit a tots. És un plaer i un honor estar així en Llíria, en la que ja és part de la meva ciutat també, i donar-vos la benvinguda, i com que ens estan mirant des de molts llocs en el món, anem a parlar també, donar-los una xicoteta benvinguda en anglès. Welcome to all our friends from UNESCO Creative Cities tonight, from Llíria, City of Music. We celebrate the Arts Awaken. But first of all, please, we want to pay homage to all the victims of COVID-19. Així és. Granada de Isaac Albéniz ha estat l'homenatge sonor a les víctimes del Covid-19, però vull demanar-los que es posen en peu i que ens unim totes i tots en un minut de silenci per honorar la memòria de les persones que ja no estan amb nosaltres. Moltes gràcies. Esta noche, en efecto, es un homenaje a todas las familias, a todas las víctimas, a las personas que todavía están padeciendo la enfermedad, pero fundamentalmente esta noche queremos hacer un canto a la esperanza. Un canto a la esperanza y al despertar de la cultura, a este despertar de les arts desde Llíria, ciudad de la música. Como ustedes saben, la cultura ha tenido un papel muy especial en estos tiempos. Y el espectáculo de esta noche, cuando decimos que es un canto a la esperanza, es un canto a la esperanza y a aquello, apela a aquello que todas, todos, hayamos nacido donde hayamos nacido, tengamos el color de piel que tengamos, tengamos el estatus social que tengamos, todas y todos compartimos la misma humanidad. El espectáculo de esta noche es un canto a esa humanidad, un canto a la resistencia y un canto a la resiliencia. Enviamos un cariñoso saludo también a nuestros amigos de Bogotá, como ya les hemos dicho, que esta noche, hoy, estrenan el canto de los abrazos con su orquesta filarmónica. Nuestros pueblos están unidos en la distancia a través de la cultura y la música. Como miembro de la Red de Ciudades Creativas de la UNESCO, Llíria tiene el compromiso de usar el poder de la cultura para estrechar lazos entre comunidades de todo el mundo y unir a los creadores artísticos. Así se ha hecho durante esta crisis
con diversas acciones solidarias que han tenido un gran reconocimiento internacional. Tonight, we want to send a message of hope from Llíria City of Music. A city member of the UNESCO Creative Cities Network, Llíria City of Music is committed to strengthen the cooperation between cities and to reinforce the links between the people and their communities by using the power of culture and creativity. Over the past 3 weeks, as the globe has been devastated by an unprecedented health crisis, Llíria has played an active part in the charitable mobilization through different actions well deserving of international recognition. La música, el cine, la danza, el teatro, el diseño se conectarán con el patrimonio aquí frente a esta iglesia de la Sang, en un simbólico espectáculo que cuenta con el apoyo de Turisme Comunitat Valenciana y su marca Mediterranean Musics, el Institut Valencià de Cultura a través del Circuit Cultural Valencià y la Academia Valenciana de la Lengua. Hoy Rafael Serrallet acompañará con su guitarra y con su arte unas imágenes muy poco conocidas, unas imágenes de los inicios del cine mudo en Valencia, cedidas por la Filmoteca Valenciana. La danza también será protagonista, a través de una coreografía creada especialmente para el día de hoy, por la compañía Transfer Move, que lideran Iris Pintos y Toni, Aparisi, ganador de 3 premios Max de las Artes Escénicas. Todos nosotros, en representación de las distintas artes que pasarán por este escenario esta noche, lucimos vestuario de un prestigioso diseñador valenciano. Valenciano y de Llíria, además. Una persona que ha sido ganador en 2 ocasiones del Premio de las Artes Escénicas al Mejor Vestuario. Estoy hablando de Francis Montesinos. Un aplauso para él. Francis Montesinos, que este año celebra el 50 aniversario como diseñador, una figura que ha alcanzado un prestigio a nivel internacional, que sigue con nosotros en la terreta, que nos gusta llamar a nuestra tierra, y que hoy además ha descubierto por primera vez un busto que le dedica a la ciudad de Llíria, obra del prestigioso escultor Rodolfo Navarro. Un aplauso también para él. Y en esta noche de artistas, como no podía ser de otro modo, tenemos el placer y el honor de contar con una grandísima actriz, una grandísima profesional, que es Rosana Pastor. Un aplauso, por favor. Es una de nuestras más prestigiosas actrices, ha sido ganadora de un premio Goya y nos va a deleitar con unos textos, una pequeña fábula del escritor uruguayo Eduardo Galeano y 2 fragmentos de la obra Somni de la dramaturga castellonense Núria Vizcarro. Y ya sin más preámbulos, señores y señores, disfruten del despertar de les arts y que nos acompañe esa humanidad compartida. Que esté con nosotros siempre esa humanidad compartida. Muy buenas noches y disfruten.
Cuando era niña, mi abuela me contó la fábula de los tres ciegos y el elefante. Estaban los tres ciegos ante el elefante. Uno de ellos le palpó el rabo y dijo: «Es una cuerda». Otro ciego acarició la pata del elefante y dijo: «Es una columna». El tercer ciego puso la mano encima del cuerpo del elefante y dijo: «Es una pared». Así estamos, ciegos de nosotros mismos, ciegos del mundo. Desde que nacemos, nos entrenan para ver solamente pedacitos. La cultura dominante, cultura desde del desvínculo, rompe la realidad presente como rompe la historia pasada y nos impide armar el rompecabezas.
al començament de tot, quan la terra només era fang i l'aire només era aire, els arbres creixien sense límits i s'enfilaven cap al cel. Tothom tenia el seu trosset de cel i podia anar-hi quan volguera, a pegar una ullada, a passar el diumenge. El cel estava molt a prop. El camí era diferent si l'arbre era un ametler, una figuera, un pi, un taronger o una olivera. Però tots portaven al mateix lloc, el cel. I tothom experimentava una pau indescriptible, pujat damunt de la seua branca, veient a d'altres en la distància com pardalets damunt de pals de la llum. Un dia, però, perquè totes les històries han de tenir un però, algú va dir: per què el trosset de cel ha d'estar al cel? A mi m'agrada més el fang, la terra, i poder caminar i córrer. Vull embrutar-me i tindre les ungles negres i que no tot estiga fet d'aire, sinó de cosa, de matèria. Què passaria si per una d'aquelles pogués tenir algú al costat? A la branca no hi cap ningú més, però al fang sí. I en va haver una que va baixar. I després una altra, i una altra. I així van ser moltes i van deixar de ser pardalets sols damunt d'un pal i es van omplir de fang i es van tocar i amb les ungles brutes van entendre que potser no tornarien a sentir aquella pau indescriptible, però en canvi sentirien moltes altres coses més. I van baixar tant que fins i tot els arbres, aquells que havien servit de camí, els van tenir enveja i van voler baixar. I tots aquells que tocaven el cel ara són arbres que creixen a l'ample. Figueres, tarongers, pins, ametlers i oliveres guarden aquells que volen el fang. Només el xiprer va seguir mirant al cel, perquè de vegades també va bé un poc de pau. Però d'altres, no hi ha res millor que enfangar-se fins a dalt.
va existir una dona més trista que sola, que havia perdut les ganes d'estimar. I per més que les buscava, no podia trobar-les enlloc. Intentava fer memòria, però potser les havia amagat a un calaix o en aquella bossa de l'armari. Potser algú se les havia emportat des un dia qualsevol sense que ella se n'adonés. De fet, de tan perdudes com estaven, li costava recordar si mai n'havia tingut o si les ganes d'estimar eren només un conte de velles al costat de la llar de foc. I com en totes les històries, el dia que va deixar de buscar-les, no sap ben bé com ni per què, aquell dia va alçar els ulls i una sensació diferent li va recórrer el cos. Va començar per la punta del dit gros, va pujar pel genoll, la cuixa, el cul, l'esquena, clatell, cap, front. Va il·luminar els ulls, la va fer respirar, va dibuixar un somriure, va moure el pit. I un exèrcit de papallones es va instal·lar a la panxa. No paraven de moure's, tancades dins la panxa. Un exèrcit tancat, bonica imatge. I ella volia fer vida normal, però l'exèrcit no li deixava. I si hagués treballat a un banc, hagués regalat tots els diners. I si hagués segut panadera, només hauria pogut fer dolços. I si hagués segut escriptora, hauria oblidat totes les lletres. L'exèrcit es reproduïa dins d'aquella panxa, pareixia, i ella pensava que si les ganes d'estimar eren un exèrcit de papallones, no les podia deixar eixir, perquè eren un exèrcit poderós. I si tothom patia allò que li passava a ella, què en seria de la ciutat? Tot es paralitzaria. Ningú faria la seva feina, només s'allotjarien papallones. Quin tipus de vida era ella? I se'n va adonar que si abans es pensava desgraciada perquè buscava sense trobar, potser ara encara ho era més, perquè tenia i amagava. I l'exèrcit seguia movent-se i seguia creixent, tant que va deixar de ser exèrcit per convertir-se en món. I ella seguia aguantant fins que un dia, enmig de la plaça major, la panxa es va obrir i tot un món de papallones va volar per cada carrer, cada racó, cada panxa, que fins i tot el més fadrí que estava allà pel plantat, li van entrar milions de papallones. I de sobte, tothom va deixar de fer el que feia per obrir els ulls i notar allò de la sensació diferent que et recorre el cos, que comença per la punta del dit gros, puja pel genoll, la cuixa, el cul, l'esquena, clatell, cap, front, il·lumina els ulls, et fa respirar, dibuixa un somriure, mou el pit i s'instal·la a la panxa. L'exèrcit de papallones va acabar volant. Però algunes es van quedar per ací, les més eficients. Només amb una que se t'instal·le ja en tens prou per formar tot un exèrcit. Així que quan les vegeu vindre, fugiu el més ràpid possible, perquè si no ho feu, si se vos instal·len a la panxa, ja no podreu fer res més que dedicar tota la vostra vida a repartir papallones pel món. Thank you.